Senyor Alfons Duran, què tal, com estem? Què tal? Bé, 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 per aquí. Moltes gràcies per ser avui aquí al Sofà Taronja. Ja ho sabeu. Vostè ens parlarà des del punt de vista econòmic d'aquesta viabilitat, la viabilitat que tindria Catalunya com a estat propi. Això que moltes persones cada cop més sembla segons el CEO, per exemple, reclamarien o votarien que sí en el cas que hi hagués aquest referèndum o aquesta consulta a la ciutadania de Catalunya. Si parlem de la viabilitat tècnica, vostès parlen del dia D. Si parlem de sobirania i justícia, del qual vostè forma part, parlen moltes vegades del dia D. I la pregunta que s'ha fet molta ciutadania és: què passarà després d'aquest dia D, si mai arriba el dia després de la independència de Catalunya? Sí, d'entrada jo penso que una de les coses que s'ha de dir a la gent és que ha d'estar molt tranquil·la, perquè no passarà absolutament res. És a dir, en el fons una nació és com una empresa, eh? I una empresa, a vegades, en ocasions, per raons que siguin, doncs part d'aquesta empresa hi ha una part que es segrega, i quan es segrega una part de l'empresa originària, doncs es reparteixen el que es diu els actius i els passius, que no sé més que les obligacions, eh? I el que tens de propi. I aleshores això és el que passaria, és a dir, nosaltres tenim un país que té una economia sòlida, que té, pues, per exemple, mig milió d'empreses entre petites, mitjanes i grans empreses i autònoms, un país que té uns fonaments macroeconòmics molt bons, perquè és un país que té uns mercats molt, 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 molt oberts. Abans, fa 30, 40 anys, estàvem molt sotmesos una mica al mercat espanyol. Avui dia això ha canviat d'una forma radical. Això és una cosa que és important que se sàpiga. Avui dia, diguem, tot el que es produeix a casa nostra, a Catalunya, reparteix 30% ens el mengem nosaltres, per dir alguna cosa. És el que és el consum intern. 30% se'n va a Espanya i 30% se'n va a l'exterior. I això és molt equilibrat. Això vol dir que és una economia molt equilibrada. És un país que té, per exemple, és molt obert. Si tu sumes importacions més exportacions, està per endavant de tots els altres territoris de l'estat espanyol. És un país que té una cultura de l'esforç, que potser desgraciadament els últims anys una mica ha tingut el contagi que dic jo d'Espanya, però que això es pot superar. És un país on fer la feina i fer-la ben feta és algo important, sempre ha sigut molt important. Aleshores, no hi ha problemes al dia D. És a dir, fixa't bé, què ha passat al món en els últims anys? Sobretot a Europa es posa molt de manifest. Hi ha hagut un doble diguem, moviment. El que és la força centrípeta i el que és la força centrífuga. La força centrífuga és el que se'n va fora. És a dir, el moment en què Espanya i altres països d'Europa decideixen que la política monetària, pues, la porti al Banc Central Europeu, això és centrífug. El moment en què l'OTAN els diu als soldadets espanyols que no moguin un soldadet sinó demanen permís perquè manen allà, això és centrífug. En el moment en què, per altre cantó, els governs locals agafen un protagonisme, nosaltres recuperem amb moltes limitacions la nostra Generalitat, això és centrípet. Llavors, què passa? Que aquesta zona intermitja, que és la zona de l'estat espanyol, diguem, els governs centrals, van perdent sobirania. En aquest moment que estem en plena crisi financera i que tenim per llarg, què passa? Que no solament han perdut la sobirania monetària, sinó que dintre de poc perdran la sobirania pressupostària. Els pressupostos els faran a Brussel·les. I la sobirania amb altres aspectes de la política econòmica, sobretot amb la fiscal, també. Que ara aquí feien els impostos que els semblava, i això també ho farà a Brussel·les. Amb la qual cosa, jo sempre dic que certa part de la burocràcia de l'estat espanyol es quedarà sense feina. El món que es prefigura a mig plaç és un món d'estats petits com el nostre, potents, sòlids, que es justifiquin i que realment s'expliquen ells mateixos en termes econòmics, perquè això és el fonamental. És a dir, deixem que t'afegeixi una frase que per mi és molt definitòria d'un gran catedràtic que hi ha traspassat, que va ser el doctor Antoni Joglar, quan deia: escolteu, al final, pessetes, pessetes, i el més són punyetes. Li faré una pregunta que li volia fer cap al final de l'entrevista, però com que sé que anirem versant sobre la independència, la viabilitat, si la independència de Catalunya té un estat propi, ja no només econòmicament, com en parlarà vostè en els propers minuts, és la panacea? O moltes vegades ens ho venen com la panacea?
jo li faria una pregunta des de la ingenuïtat. Per què no som independents ja? És a dir, per què no hem convençut a les persones, perquè sentint les eleccions aquests dies, la campanya electoral, que amb el dèficit fiscal de Catalunya d'un sol dia podríem construir, ara parlaré com a exemple, un hospital, que en un mes reduiríem, no hauríem de fer retallades de la sanitat. Per què no som independents? Per què no ho hem fet? Jo crec que no ho hem fet primer perquè, no oblidis que tu ets molt jove, però venim d'un procés dictatorial terrible, agressiu, que no solament va suposar el triomf del feixisme en el seu moment, sinó que més va ser realment una guerra contra Catalunya i el seu pensament. Això, a vegades, els llibres d'història no reflexen pròpiament aquest tema. Aleshores, quan acaba això, comença la transició espanyola. I quan comença aquesta transició espanyola, es negocien uns pactes. I en aquell moment hi ha molt soroll de sables. És a dir, els militars pinten molt i la gent està acollonida. I els nostres polítics s'espanten. I s'espanten i negocien malament. El mateix president Pujol ha reconegut últimament que es va equivocar amb la seva política del peix al cove. Ell va pensar, com va pensar més enrere en Cambó, i també va pensar en Pasqual Maragall, que podrien una mica reeducar els espanyols. I han fracassat. És a dir, no s'ha modernitzat en aquest sentit, pròpiament dit. Jo sempre dic que Madrid ha passat de la cabra a internet. I de la cabra a internet hi ha molt espai, massa espai. Aleshores, aquest intent de anem a convèncer-los de fem un estat federal, en definitiva, això ha fracassat. Però no ha fracassat ara, ha fracassat al llarg del temps. I aleshores la classe política pues, no ha tingut empenta. Ara comencen no a donar-se en compte, perquè jo crec que almenys per part de certs economistes això s'ha parlat sempre i s'ha posat sobre la taula. Però la classe política, i parlo dels professionals, els que en definitiva nosaltres els hi paguem el sou, així és de clar, entre tots plegats, no ha liderat aquest projecte. No ha tingut el coratge, ha cregut constantment que els convencerien i aquesta gent no hi ha forma de convèncer-los. No, aquest encaix, el famós encaix amb Espanya, és impossible. El que no vol dir que el dia de D, que dius tu, no pugui anar a Osca pues, a esquiar. No passa res. El que passa és que hi haurà una frontera. Els tributs que paguem nosaltres ens els quedarem i gestionarem nosaltres els nostres quartos. Així és de clar. I ells els seus. Si ells volen fer aves que no són rendibles, si ells volen fer aeroports que no, on no hi ha avions, és el seu problema. Li puc dir, però, que la Generalitat de Catalunya ha fet l'aeroport de Lleida i tampoc hi ha avions? Sí, m'ho pots dir i tens raó, perquè, desgraciadament, el govern de la Generalitat de Catalunya, en els últims 7 anys, ha estat en mans d'una gent bastant incompetent. I que, a més, no responen a l'esperit que jo estic expressant. És a dir, jo parlo de partits catalans. I desgraciadament aquí va bé per part sobretot d'un partit català i d'un altre més petit, però que és mig català, que dic jo, aquest va bé una mica també la idea de que anem a fer una esquerra catalanista i desgraciadament això ha fracassat. No t'oblidis de que aquesta esquerra catalanista va fer president a un senyor molt respectable com és tothom, que és el senyor Montilla, que des del meu punt de vista no té el nivell suficient per ser president de la Generalitat de Catalunya. Ja que estem entrant una miqueta en política i ja que em parla vostè de la incompetència del govern tripartit, jo la reflexió seria Catalunya, vostè em dirà que Catalunya independent com a estat propi seria molt millor de la Catalunya de dia d'avui. La reflexió seria segons qui governi Catalunya o no? Sempre hem de pensar que en una situació en què el poble es manifesta majoritàriament, perquè estem en democràcia i vol això, perquè si el poble no ho vol, doncs què hi farem, no? Continuarem amb els encaixos aquests. Però si el poble es manifesta majoritàriament, el poble tindrà la saviesa d'elegir els partits més adequats perquè gestionin la cosa pública de forma correcta. Aquest partit ja és ara mateix a Catalunya o no? Jo penso que Convergència és un partit que si Convergència, i parlo de Convergència, té la voluntat política, i jo crec que hi ha un nivell en aquest moment força, diguem, compromès amb el projecte, té la voluntat política de tirar endavant, si Convergència fa el pas endavant, que sembla que té ganes de fer-ho, jo crec que podem tirar endavant. Tot i això no ho ha posat en la seva agenda en els propers anys?
Bé, perquè per aquesta cautela que sempre és, els espanyols són molt llançats i els catalans no tots, però són massa assenyats, que dic jo. Aleshores jo crec que amb això hem de ser més valents, hem de tenir més coratge i a més hem d'aprofitar una oportunitat històrica extraordinària com és en aquest moment. La crisi mundial és de tal calibre, la gent millor que no ho sàpiga, que dic jo, que poden sorgir nous projectes. Això és com quan es fa un brainstorming, saps? I aleshores exploten coses noves. Ara és un moment ideal, no s'ha d'esperar, però són els polítics. Jo no sóc un polític, jo sóc un professional de la gestió empresarial, però jo manifesto la meva opinió. Senyor Duran, fa pocs dies Sobirania i Justícia va fer una jornada en la qual hi venien experts internacionals, aquest Building a New State, una construcció d'aquest nou estat. El reconeixement, el fet de que les altres nacions, els altres estats sàpiguen o vegin que a Catalunya hi ha persones que es volen separar d'Espanya. Un dia no sé qui era i deia una frase que deia Catalunya no serà independent fins que els Estats Units no sàpiguen que hi ha el conflicte o reconeguin correcte. Catalunya. Això que tu dius és molt important. És a dir, jo he notat molt, jo per la meva professió em moc molt internacionalment, no? I no pas d'ara, sinó tota la meva vida. Vaig estudiar a Stanford, vull dir, als Estats Units és el meu segon país, no? I jo amb això he notat un canvi increïble en els últims 3-4 anys. S'han creat uns grups de pressió de gent com nosaltres, molts lobbies, el col·lectiu Emma, per exemple, que és un col·lectiu que està intervenint d'una forma agressiva en tots els mitjans de comunicació del món i explicant-los en anglès, clar, perquè què és Catalunya, que per primera vegada em trobo amb gent que em parla de Catalunya que mai me n'havia parlat. Parlo d'estrangers, no? És a dir, amb això sí que s'ha donat un pas molt important, i és cert el que tu dius. És a dir, ells han de prendre consciència perquè així ens reconeixeran. Si tenim el suport internacional, realment això és clau. Aquestes jornades que Sobirania i Justícia pues, va tindre van ser interessantíssimes, perquè clar, que vingui gent que ha viscut processos de segregació, que no de separació, perquè és una paraula que no m'agrada, sinó processos de segregació, i els ha viscut i els ha dirigit i han funcionat. Kosovo, no t'oblidis, que va ser declarat independent gràcies al suport dels Estats Units. És a dir, i és un país que té moltes limitacions, res a veure amb Catalunya. Catalunya és com Dinamarca, és que a vegades la gent diu, a veure, Catalunya és com Dinamarca. Ells tenen més territori que nosaltres, uns quants milers de quilòmetres, nosaltres en tenim 32.000. Tenim una població superior al d'ells, tenim més densitat, tenim 7,3, ells tenen 5,6. I tenim un PIB igual, 210.000 milions d'euros, és a dir, és com Dinamarca. Ningú es pregunta per què Dinamarca no és independent. Llavors, què diable estem fent? No té sentit. Sí, no té sentit. I, a més, repeteixo, els Estats-nació, tal com van ser concebuts després de la Revolució Francesa, 1789, ha plogut una mica, no tenen raó de ser, ja. No tenen raó de ser. En aquest moment, la Angela Merkel està agafant un protagonisme. Per què? Perquè està dirigint el país amb més fonaments macroeconòmics d'Europa, de l'eurozona. I aleshores, vull dir, el senyor Rajoy, amb tots els respectes al senyor Rajoy, si es poden tindre, el senyor Rajoy simplement el que farà és que l'alligeran la cartilla i ell tindrà que fer el que li diguin i prou. La sobirania de l'estat espanyol és zero. Però vostè creu, per exemple, si Catalunya hagués aconseguit, i ara farem una miqueta de política ficció i prou, però per situar-nos a dia d'avui, Catalunya aconsegueix la independència a l'any 98, l'any 99, si vol, el 2000. Vostè creu que Catalunya 2011, a finals de novembre, no estaria on està ara mateix econòmicament? No, en absolut. No estaríem amb la crisi internacional com tothom? És a dir, estaríem, però estaríem... Amb la bombolla immobiliària que ha patit el nostre país, també estaríem. Però millor no hi seríem, amb aquesta bombolla immobiliària. A veure, segurament hi hagués hagut molta més racionalitat. És a dir, estem fent ciència-ficció, com tu dius, no? Sí. Però deixa que et digui una cosa. Des de l'any 1985... en Ramon Trias Fargas, amb un petit llibret que ara s'ha revisat, que es diu Crònica d'una asfíxia premeditada. Fins ara, Catalunya ha transferit a l'estat espanyol entre 150.000 i 200.000 milions d'euros. Si s'hagués declarat la independència en el seu moment, part d'aquesta transferència no s'hagués fet.
diguem, els fonaments econòmics estarien molt més sòlids. No tindrien que fer retallades, cap retallada. Si els 16.800 milions que en Mascolell va declarar, que jo crec que els ha declarat a la baixa, perquè els meus càlculs són superiors, però deixem estar, perquè és un tema acadèmic, si els 16.800 milions que ell va declarar, que van tindre com a dèficit fiscal a l'any 2009, no els haguessin tingut, tu creus que el president Mas tindria que estar retallant 1.000 milions? 1.000 milions és calderilla. És a dir, el país tindria solidesa. Podria haver caure amb errors. Sempre es poden caure amb errors. Però jo crec que també, diguem, el fet de que el territori sigui petit, que té una dimensió raonable, els grans territoris avui dia no tenen raó de ser. Estats Units s'aguanta perquè els estats federals nord-americans tenen enorme poder. Digue-li tu a un texà que ha de transferir diners a Nebraska i et dirà que estàs equivocat, que no has llegit la Constitució. És a dir, aquesta Catalunya que prefigurem és una Catalunya diferent. És sòlida, pot cometre errors, sí, tothom s'equivoca, però estaria... Ara, en aquest moment, hi ha crisi financera i la pateix tothom al món, tothom. Però no és el mateix viure a Holanda que viure a l'estat espanyol, t'ho puc assegurar. I Holanda és un país petit. Un dia un holandès a mi em deia que s'estirava els cabells perquè tenien un 4,4% d'atur. Li vaig dir que llegís els diaris aquest espanyols. Aquest és el drama. Una economia que no és capaç de generar llocs de treball és una economia que ha fracassat. Vostè parlava al principi de l'entrevista i posava l'exemple com aquesta empresa que ens segrega una part. En aquesta empresa, un cop era una unió, segurament s'hi havien fet inversions i segurament hi havia deutes en aquesta empresa. Si parlem de les inversions que l'Estat ha fet a Catalunya o d'aquests deutes que hi ha, si parlem de les pensions, de tota aquesta relació econòmica entre Catalunya i Espanya, com es salden aquests deutes? No, és a dir, en primer lloc, nosaltres, si tenim dèficit fiscal, el tenim justament per això, perquè les inversions que l'Estat ha fet a Catalunya, que n'ha fet moltes més de les que tenia que fer, les ha fet amb els nostres quartos. No solament això, sinó que amb els nostres quartos, perquè els impostos que paguem els catalans per tots conceptes, permetrien fer tot el necessari. El que passa que aquesta cistella dels impostos se l'emporten i ens la retornen i no hi ha el mateix pes, hi ha menys. Clar, aleshores, no t'oblidis de que el que ells inverteixen, repeteixo, és inverteixen amb els diners nostres. Aquí no hi ha cap problema. En quant a la seguretat social, que la gent es preocupa, nosaltres, amb totes les limitacions d'aquest escenari, nosaltres tenim més població activa que ningú. I tenim més població activa que ningú, què passa? Evidentment que hi ha més tributació a la seguretat social. La caixa famosa única es tindria que separar, i és fàcil de fer-ho, tècnicament no hi ha cap problema, perquè els diners que han pagat els catalans estan realment quantificats i són diferents dels diners que han pagat els andalusos, m'entens? És a dir, que ells es quedin amb la seva caixa i nosaltres amb la nostra. I inclús els estudis que s'han fet sobre això, que se n'han fet, posen de manifest que nosaltres tenim superàvit amb la seguretat social. Catalunya. És a dir, que no... Aquests són temes tècnics, no són temes problemàtics. Es poden resoldre. Cap problema. Com l'explicaria una persona que ens està veient ara mateix, ja no només quan parlem d'hospitals, sinó quan parlem d'infraestructures com les comunicacions, tenim un eix transversal que el vam fer fa uns 10 anys i ara el desdoblem pel doble del que vam pagar, etcètera, etcètera, i podríem parlar d'escoles, podríem parlar d'instituts, de molts serveis públics. Però a nivell personal, la vida del dia a dia, com li canviaria en una Catalunya independent si parlem, òbviament, d'economia? Si parlem d'economia, és a dir, home, li canviaria en que, per exemple, pues no hi hauria una sola via de tren per anar de Tarragona a Castelló. I tu saps que de Tarragona a Castelló, sobretot des de l'Infant fins a Castelló, hi ha una sola via. Llavors, quan passa un tren, en aquesta direcció, ha d'esperar per passar l'altra. És a dir, això és segle XVIII. Això, d'entrada, per exemple, canviaria. Li canviaria en que si volgués anar de Barcelona a Puigcerdà no s'hi tindria 4 hores i mitja. Li canviarien coses d'aquesta mena. Li canviarien coses molt elementals. Li canviaria en que si anés al CAP més proper la tindrien. No tindrien aquests problemes. És cert
de que hi ha temes també puntuals que es tenien que posar ordre. Abans tu i jo parlàvem d'una televisió pública que es tenia que posar ordre. És cert que si un hospital resulta, i això els controls serveixen per això, que durant 2 mesos ningú va a la nit, potser que no tinguem tantes guàrdies. Això és de sentit comú. Li canviaria, però, o sigui, rebria les prestacions de servei que necessita aquesta persona. Per què? Per una raó, simplement perquè la Caixa ho permet. Perquè la Caixa ho permet. És a dir, clar, si la Caixa no ho permet, llavors has de fer retallades. Una nació és com una empresa. En una empresa hi ha ingressos i hi ha despeses. I una empresa és pròspera quan genera un resultat econòmic positiu. Si no, té pèrdues. Què li passa a Catalunya, que té pèrdues? Per què? Perquè té uns ingressos, però no són els seus ingressos, són els que li donen. Ja per anar acabant l'entrevista, i vostè, hem parlat diverses vegades d'empreses al llarg d'aquests minuts, el sector de l'empresariat? El sector de l'empresariat fa també 30 anys era molt poc. I vostè creu que avui en dia ja no ho és tant? Ha canviat radicalment, sobretot la petita i la mitjana, per moltes raons. Perquè part d'aquesta petita i mitjana empresa, el seu mercat és Catalunya. El seu mercat és Catalunya. En segon lloc, perquè la mitjana i la gran, sobretot les mitjanes tecnològiques, pensa una cosa, hi ha polígonos industrials a Catalunya en aquest moment on el 90% són empreses de tecnologia i d'alta tecnologia. I el seu mercat, amb el 90%, és fora d'Espanya. És a dir, a aquests els importa un bledo Espanya. I després, certament que hi ha grans empreses on abans pensaven que el seu mercat natural, que deien ells, era Espanya, i ara s'ha adonat que amb el temps això ha estat variant i que ara reparteixen els mercats entre un terç a Espanya, un terç a l'exterior, un terç a Catalunya. És a dir, l'empresari... Hi ha dos tipus d'empresari. L'empresari, l'innovador, més que empresari és emprenedor. L'empresari a vegades és un gestor, i els gestors en general són gent conservadora. I això explica el tarannà una mica peruc. Però hi ha molts emprenedors, i l'emprenedor és revolucionari, que dic jo. És a dir, l'emprenedor se la juga, millor té 4 duros i se'ls juga, i no està per hòsties, perdona. I aleshores, si li funciona, li funciona. I no, aquest sentiment es veu, i es nota molt, amb alguns empresaris catalans, i no vull dir noms, però importants, que avui dia estan a favor de la independència de Catalunya. El pacte fiscal és fer volar coloms? No, el que passa és que el pacte fiscal és posar-se barreres ja. Perquè el pacte fiscal, tal com no ho sabem, perquè tampoc ens l'han explicat en detall, però han dit coses, han dit no, però intentarem que sigui com el País Basc, però no. I jo pregunto, i per què no? Perquè saps què passa? Que si tu et poses limitacions a la vida d'entrada, malament rai, si tu dius, però que el dèficit no sigui superior al 4%, i per què el 4%? Jo no vull tindre cap dèficit. No vull cap dèficit, jo. Per què et poses limitacions? Per el que ens han dit. Llavors, jo crec que s'ha de ser molt més valent amb aquest tema. És a dir, no, hi ha un concepte que qualsevol persona que remeni quartos ho entendrà. I és que a l'Arzallus, i això ho va declarar en una entrevista que li van fer a la revista valenciana El Temps, va dir, el gran error d'en Jordi Pujol és que no va entendre, a pesar que era banquer, diu ell, el concepte de la caixa. I l'entrevista li diu, què vol dir això? I vull dir que jo el vaig dir, que els quartos te'ls quedis tu, perquè si els tens tu, els mouràs. Si se'ls emporten, te'n donaran menys, que és el que ha passat. Llavors, el pacte fiscal, quan m'ho expliqui, ja t'ho diré. Fer volar coloms. A veure, en aquest moment, amb una situació de crisi, la majoria absoluta, posaran totes les pegues del món. Però, bueno, hi ha mecanismes democràtics per posar sobre la taula els nostres arguments. Polítics, no econòmics. Perquè el 4%, teòricament, es basa en aquesta sentència alemanya, dels lands alemanys, que més o menys diuen que seria... Deixa'm que et digui, que aclareixi alguna cosa. No han llegit les coses bé. Aquesta sentència que va ser recorreguda i que en aquest moment està en stand-by position, és a dir, el que diu és que no poden arribar fins al 4%, i ells no estan d'acord. És a dir, que el límit és el 4%. Però és que jo he vist el tancament del 2010, que és d'abans d'ahir, de l'estat de Baviera, i el dèficit fiscal de l'estat de Baviera és de l'1,5%. I deixa que et digui que l'estat de Baviera té un PIB que és el doble del de Catalunya.
440.000 milions d'euros. A l'1,5 d'això. I nosaltres, que som la meitat, diu en Mascolell i Bacurt, que hem tingut el 17. M'entens? No. Que per aquí no hem de posar-nos més traves, perquè si no malament no ho tenim. Senyor Duran, acabem sempre aquestes entrevistes aquí en aquest sofà amb la mateixa pregunta a tothom qui hi seu, i avui a vostè em sembla que li he posat massa fàcil. És igual, i pot ser o no relacionada amb el tema que hem tocat avui. Quina és la portada que li agradaria veure al diari de demà? La portada que m'agradaria veure, claríssimament, Catalunya forma part de les Nacions Unides, com a país independent. Buscant informació per fer aquesta entrevista, he vist una frase que deia: som un país que ens autoimmolem d'èpica abans de fer realment la cosa. Jo crec que està bé, és una bona frase. És a dir, és cert que hi ha hagut massa estats anímics de reflexió i contrarreflexió, i justament, curiosament, això és una part de la trajectòria de la història de Catalunya, hi ha aquest tipus de reflexió quasi religiosa, però hi ha un altre vessant de la història de Catalunya, i eren gent que anàvem per feina. Vull dir, nosaltres hem anat per feina tota la vida. Els almogàvers no s'ho plantejaven gaire, vull dir, anaven al gra. Aleshores, jo crec que hem de recuperar. La paraula clau per mi és coratge, coratge. Manca coratge, que diuen els italians. Senyor Duran, un plaer i moltes gràcies que hagi estat avui aquí. A vosaltres. Fins una altra, que vagi molt bé. Molt bé, adéu-siau. Nosaltres tanquem l'altra cara d'aquesta setmana aquí al Sofà Taronja, la propera, i tornem fins llavors, que vagi bé.